Hola, jo soc la Mar, treballo al celler cooperatiu de Batea, a la Terra Alta. Som una cooperativa formada per 200 socis. Tenim una extensió de vinyes de 1.500 hectàrees i ens dediquem a l'elaboració de vins i misteles. Elaborem vins joves i criances. En vins joves tenim la gamma de Vallmajor, que és aquest vi que tenim aquí. El fem en blanc, rosat i negre. També elaborem vins de criança, com sigui el Primícia, que porta garnatge i sirà, i també elaborem vins amb reserva. I a continuació us presentaré el nostre distribuïdor a Terres de l'Ebre, que és el senyor Emili Lehmann, i que treballa amb nosaltres. Bueno, jo sóc la quarta generació de bodegues i destileries Lehmann i estem aquí a Amposta fent la presentació de la nova, la bomba del Delta, que és la nova crema d'arròs bomba, feta aquí a les Terres de l'Ebre, l'única que es fa a les Terres de l'Ebre, perquè en 100 quilòmetres a la redona no hi ha cap altra destil·leria. Crema d'arròs bomba, la bomba de l'Ebre. Som una empresa que portem 143 anys al món del licor i fa 25 anys que estem fent cremes. Perfecte. M'he quedat curt o què? Per no passar-te bé. Perfecte.